Gairebé 8 minuts que passen de 2:15 del matí d'aquest dimecres 24 d'octubre, i avui ens visita als estudis de Ràdio Estel qui va ser president del Parlament de Catalunya entre 1999 i el 2003, conseller de Treball i Cultura de la Generalitat i senador Joan Rigol, que presenta nou llibre, Restaurar la política, a propòsit de Jacques Maritain. Senyor Joan Rigol, molt bon dia. Bon dia tingui. Restaurar la política. Cal restaurar la política? Ha arribat el moment de fer-ho? Jo crec que sí. És a dir, en aquests moments, a nivell mundial, tenim una política molt deteriorada. És a dir, pensin, per exemple, el que està passant amb el president dels Estats Units, que ha convertit en un show permanent el seu intent d'èxit polític. O pensin, per exemple, el risc que pot passar al Brasil en aquests moments, o el que passa a Hongria o a Itàlia. El qual vol dir que la política ha deixat de tenir uns referents a fons i ha passat a ser la gesticulació sobre els sentiments de la gent. I això no és la política és una altra cosa. Què és, doncs, la política? La política, fonamentalment, és la defensa del bé comú per tot el conjunt del poble, de l'Estat, en el cas de l'Estat, i de tot el món. Per tant, la política és la recerca de la solidaritat entre totes les persones per poder viure amb llibertat, que és allò que portem a dintre totes les persones d'afany La llibertat no és fer el que et doni el gust i la gana. Allò que es confon llibertinatge amb llibertat, eh? Exactament. La llibertat és ser creatiu respecte al qui tens al davant, que et surti el bo i millor de tu mateix. Llavors, la política és intentar encarar això al màxim possible. Ja sabem que això 100% és impossible, però sí que és aquell horitzó que un es proposa davant de la realitat. Maritain, per exemple, diu als polítics: ens hem d'embrutar les mans perquè hem de tractar la realitat del dia a dia i hem de prioritzar coses i de vegades n'hem de deixar unes que tenen tot el dret però que queden una mica al marge, però no ens hem d'embrutar mai el cor, que és cap allà on te volem dirigir i trobar el sentit de la nostra acció. Maritain, que vostè tant anomena en aquest llibre, Restaurar la política, a propòsit de Jacques Maritain, per cert, d'Edicions Viena, i amb la Fundació Joan Maragall, deia que proposa embrutar-nos les mans, però no caure en el fang, una mica? Això és així mateix. És el que està passant? És, a veure, sí, una mica quan tothom el que pretén és arribar al poder sigui com sigui, i que els mitjans doncs, són només comptats per l'eficiència que té del moment i prou, aleshores doncs, resulta que sí, que la política és una incitació precisament doncs, això, entrar en una roda on el que es vol és l'èxit i poca cosa més. Quan la política el que ha de fer és la capacitat de transformació de la nostra societat per fer-la més humana. I això vol dir que el polític, a més de saber administrar bé els béns comuns de la societat, ha de ser un pedagog del bé comú i s'hi ha de comprometre i ha de tenir una actitud moral que el faci mestre precisament d'aquesta, diguem-ne, lliçó del bé comú. Ara en parlarem de tota aquesta moral que vostè proposa en aquest llibre a propòsit de Maritain, però Maritain com a gran pensador polític, què és el que proposa? Maritain proposa fonamentalment dues coses. La primera és que els ciutadans no siguin un número del carnet d'identitat o que siguin només un número de la qüestió fiscal, sinó que són persones. I, per tant, el que vol sempre defensar són els valors de la persona perquè aquesta doncs, pugui desenvolupar tot allò que porta dintre. Ell fa una distinció fonamental, que això l'hem de tenir sempre molt clara, diu hi ha un humanisme antropocèntric, amb aquesta paraula ell vol dir aquell humanisme que fa que l'home sigui l'última paraula de tot, i hi ha un humanisme teocèntric, que és aquella visió de la persona que va més enllà d'ella mateixa perquè porta uns valors espirituals que superen, diguem-ne, la seva pròpia limitació física. Doncs ell diu, és aquest humanisme teocèntric el que ens pot ajudar perquè, per altra part, és el que fa que les persones no es puguin desenvolupar si no tenen en compte els qui els rodegen. En el fons, ser persona és ser lliure i estimar. Aquesta és, diguem-ne, la primera base del pensament de Jacques Maritain. N'hi ha una segona. I la segona és dir, nosaltres el que volem,
que la democràcia no sigui només allò una Constitució que faci que les persones, com un codi de circulació, perquè no xoquem i no ens fem mal, sinó que la democràcia és un projecte de convivència i que, per tant, no n'hi ha prou en mantenir uns equilibris d'interessos econòmics o socials o culturals, sinó que el que cal és ajudar a que aquestes persones ens anem compartint els uns i els altres totes les inquietuds, tots els problemes, etc. És aquesta visió comunitarista de la societat. Sí que cal dir que Jacques Maritain era un pensador de la meitat del segle XX, però fins a quin punt són vigents els seus punts de vista de la política? A veure, Jacques Maritain va néixer en un context molt determinat. Ell va viure la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra també, i en aquest sentit ell sempre es va trobar defensant una convivència europea que després, doncs, a través de la Unió Europea es va anar desenvolupant en el primer moment abans de que la Unió Europea s'intoxiqués de neoliberalisme. Tots aquests valors ell els va anar portant. Va ser un home que va arrencar d'un cert tradicionalisme a través d'Acció Francesa, de Maurras, però que va anar canviant en aquest sentit i va ser un home que es va comprometre amb la guerra espanyola d'una manera molt clara. Ell no volia que l'Església fos franquista, i l'Església va ser franquista, excepte amb en Vidal i Barraquer i un bisbe de Vitòria que es deia Mújica, però oficialment va ser franquista, i veies bisbes que feien el saludo feixista doncs, sense cap escrúpol. Ell va lluitar perquè ell, juntament amb una colla de cristians de la cultura francesa, en Monnier, en Rouault, que era un escultor, etc. Inclús hi havia un espanyol, que era Manuel Falla, que es trobaven a casa del Maritain i van intentar crear aquest crit perquè hi hagués pau i que l'Església fos no franquista, sinó fonament de la pau del futur del nostre país. Recordem que avui estem parlant i avui ens visita a Ràdio Estel el president del Parlament de Catalunya, qui va ser president del Parlament de Catalunya el 1999 fins al 2003. També va ser conseller de Treball i Cultura de la Generalitat i senador Joan Rigol, que ens presenta el seu nou llibre Restaurar la política a propòsit de Jacques Maritain, un llibre de Viena Edicions. I una entrevista, Borja, que poden seguir a través de les xarxes. Així és, perquè ara mateix estem en directe a través de YouTube. Podeu entrar a aquest canal de YouTube si entreu a radioestel.cat i enllaceu a la part dreta a dalt de la nostra pàgina web trobareu l'icona de YouTube. Sense anar més lluny, també en el nostre Twitter acabem de posar l'enllaç perquè pugueu seguir en directe, en vídeo, aquesta entrevista a Joan Rigol. Una entrevista on estem parlant, com dèiem, d'aquest llibre, Restaurar la política a propòsit de Jacques Maritain, que també hi destaca molt, com ho fa el mateix Rigol, els valors cristians. Hi ha una crisi política on cal destacar-hi també aquests valors cristians, com proposa Maritain? Al meu entendre, sí. És a dir, jo sóc un polític que vaig assumir compromisos polítics ja en el temps de la dictadura del Franco i durant la transició i en les primeres èpoques de la democràcia. I aleshores els polítics tots teníem unes referències ideològiques a llarg termini. I jo, fonamentalment, doncs, la meva acció la vaig portar en un partit que ara, malauradament, ja ha desaparegut, que és Unió Democràtica, i, per tant, doncs, sempre he procurat anar seguint la motivació de fons del que és un cristià en política. Un cristià en política no es converteix en un grup de pressió per defensar els interessos orgànics, sinó que un cristià en política és aquell que assumeix personalment els valors del cristianisme i intenta aplicar-los en la seva tasca política. Aquest és, diguem-ne, el sentit de la meva valoració de la política en sentit cristià, com altres que no són cristians, però tenen uns altres punts de referència ideològics i teòrics i que també els compromet amb la seva visió dels valors. La democràcia, precisament, és tenir, diguem-ne, aquesta visió a mig i a llarg termini de cap on volem anar, perquè la nostra societat, si només és un joc d'interessos immediatistes, la convertim en la llei del més fort. Això ho veiem doncs, cada dia i a Espanya en aquests moments, per exemple, s'està veient també d'una manera bastant clara. La filosofia política, escriu vostè, forma part de la filosofia moral i no ha de ser endogàmica. Ho és? Sí. És a dir, normalment la política en aquests moments està molt condicionada pels partits polítics.
I els partits polítics que són imprescindibles perquè és la manera de vertebrar l'opinió pública, si no, no hi ha manera de que l'opinió pública doncs, tingui un gruix i sigui senzillament doncs, l'actualitat per l'actualitat. Doncs que són imprescindibles, el que passa que acaben sent endogàmics. Per què? Perquè el que procuren és veure només amb els ulls d'ells mateixos a la societat sense entendre la participació positiva dels altres. I això fa que el diàleg sigui una paraula molt extesa en aquests moments, tothom diu diàleg, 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 però que en el fons el diàleg és una actitud de fons que de vegades es troba a faltar en el conjunt de la política, també a casa nostra. També a casa nostra. Perquè quan està parlant de política, d'aquesta moral política, inclou l'alta política o tots els ciutadans que formen un estat? Absolutament tots els ciutadans. Mirin, a Catalunya, per parlar ja concretament de casa nostra, tenim una cosa i un valor fonamental, que és que durant 300 anys el que ha aguantat el nostre país ha sigut la societat civil. És impossible entendre la pervivència de Catalunya si en el segle XVIII no haguéssim fet una reforma agrària que portés aquest concepte de productivitat del treball, o la revolució industrial, o la reivindicació social, o la renaixença cultural. Tot això, que és el que ha anat configurant la història del nostre país, vol dir que hi ha hagut gent a Catalunya sempre que s'ha arremangat per veure què puc fer per tirar endavant bé les coses. I actualment és així. Jo recordo que feia de president del Pacte Nacional pel Dret a Decidir i allà al davant d'aquella immensa sala del Parlament de Catalunya que ens trobàvem i teníem 60 institucions, totes disposades a treballar perquè el país vagi millor. Doncs sapiguer ordenar això bé i mirar de tirar endavant, fem una cosa molt important, i és que així com en els altres indrets es dediquen al populisme, que vol dir donar per la banda els sentiments primaris sense cap més responsabilitat, a Catalunya ho podem contrarrestar perfectament amb un civisme actiu dels ciutadans que volen que el país vagi millor. I això és el que es tracta de fer també en aquests moments. En recordava Joan Rigol que Maritain deia que sí que cal embrutar-se una mica les mans per parlar de política. Li sembla que ens embrutem una mica les mans per parlar de política catalana? Oh, i tant. Escolti, és el nostre poble i és la nostra gent, per tant, hi hem de ser-hi. Doncs anem a publicitat i en parlem de seguida amb Joan Rigol. Des de les 8 del matí et fem costat en els primers compassos del dia. Ets a Primera Hora, a Ràdio Estel. Trucar i resoldre els teus dubtes sobre salut és tan fàcil com això. Trucar. Salut natural per tothom. De dilluns a divendres a 2:15 del migdia, el doctor Jacinto Valverde i la doctora Núria Lorite atendran els teus dubtes. Truca'ns al directe al 93 409 27 71 o 93 409 27 72 i fes la teva pregunta als doctors. De dilluns a divendres a 2:15 del migdia, Salut natural per tothom a Ràdio Estel, amb el patrocini de Laboratoris Maen. Nena, reina, obre'm que sóc jo. Mare, Hola, reina. com estàs? Mira, que t'he portat unes cosetes. I lo teu? Jo ja ho tinc, tu no et preocupis, ja ho tinc. De vegades les coses no són el que semblen. Un de cada 3 avis ha d'ajudar econòmicament els seus fills amb la pensió. Podeu fer el vostre donatiu trucant al 93 112 70 10 o entrant al web caritas.barcelona. Càritas. No ens conformem. Arriba la 6a milla de Sarrià Correm Junts. Vine a córrer 1.609 metres solidaris a favor de la discapacitat intel·lectual. T'esperem el proper diumenge 28 d'octubre. Inscriu-te ja a la web corremjunts.org. Correm junts amb la discapacitat intel·lectual. Torna l'aniversari Hipercor. Tornen les sorpreses. De dilluns a divendres, pocs minuts abans de les 9 del matí, a Ràdio Estel coneixeràs totes les ofertes, els descomptes i els preus especials que l'aniversari Hipercor té preparats per tu. I para atenció, perquè aquest any hi ha moltíssims premis que poden ser teus. De dilluns a divendres, pocs minuts abans de les 9 del matí, l'aniversari Hipercor se celebra a Ràdio Estel.
8 minuts i arribarem a les 9 del matí. Recordin que avui estem parlant amb qui va ser president del Parlament de Catalunya, conseller de Treball i Cultura de la Generalitat i senador, el senyor Joan Rigol, que ens ha vingut a presentar aquest nou llibre, Restaurar la política, a propòsit de Jacques Maritain. I li dèiem abans d'anar a publicitat si podíem embrutar-nos una mica les mans, com deia el mateix Maritain, i parlar una mica de la política de casa nostra. Suposo que és una pregunta que es fa moltíssima gent ara mateix, senyor Rigol, que és en quin moment som de la política catalana i, sobretot, per quins valors es regeix. A veure, estem en un moment molt complicat i molt difícil de discernir. Primer, hi ha gent que parla de que estem en un risc de fractura. Jo, quan sento parlar d'aquesta fractura social, miro la cara. I aleshores veig que hi ha gent que ho diu amb patiment. Però veig que hi ha gent que ho fa servir molt perquè aquesta fractura quasi la desitja. I això és el que hem de mirar de que no passi, de que no s'estableixi en la política catalana un dualisme d'uns contra els altres, perquè sempre la política de Catalunya ha sigut teixida de complicitats compartides des del pluralisme. És bo que la nostra societat tingui un pluralisme polític, perquè vol dir que és una societat de concepció moderna. Però hem de saber que també és un país amb febleses i que, per tant, necessita la contribució de tothom. Aquest és un gran repte que tenim. Avui he vist, perquè ha sortit a la premsa, aquest fòrum, diguem-ne, a mi m'agradaria que aquest fòrum servís per començar a trencar, diguem-ne, blocs i que es veiés la possibilitat de complementarietat d'uns amb els altres. Des de la meva visió, a Catalunya hem de caminar amb les dues cames. Amb la primera hem de reivindicar el nostre dret a la sobirania, perquè realment, tal com Espanya ens respon, lògicament no hi tenim gran cosa a fer a dintre d'aquesta Espanya. I, per tant, nosaltres hem de reclamar la nostra dignitat. Aquesta és la meva opinió, salvant les opinions d'altres, que les respecto. Però la segona pota en la qual hem de caminar és intentar també ja des d'ara aquesta complicitat de la societat civil amb les institucions polítiques per fer un país digne pels nostres fills. Jo, quan miro els meus nets i penso en quina societat es trobaran, doncs no puc deixar de pensar en la meva responsabilitat, que he de contribuir a una societat més humana, on l'última paraula no la tingui el poder dels més forts, on l'última paraula de la convivència no sigui els interessos dels neoliberals, sinó que la paraula de la convivència sigui la responsabilitat per crear economia i a la vegada per tenir solidaritat amb els altres. I per això penso sempre que el meu país és capaç a través d'aquesta entesa entre el civisme actiu de la societat civil i la força de les institucions, som capaços d'arribar a una política de tal manera que no hi hagi cap català que quedi a la cuneta i que no hi hagi cap català que visqui ja acomodat en aquesta cuneta. Segon, que malgrat que hagin marxat empreses en domicili social, doncs l'emprenedoria aquí encara sigui una força per crear llocs de treball dignes pel futur dels nostres nets. Tercer, que hi hagi una entesa sobre l'ensenyament. No pot ser que un mestre estigui a l'escola explicant valors de comportament i els nanos, quan surten de l'escola, vegin que la societat això tant se li enfum. Necessitem el compromís de la societat. I quart, el nostre país vol tenir un nivell cultural alt, de tal manera que ni la banalitat ni el consumisme sigui la norma de la nostra vida pública i cívica. Tot això ho podem fer-ho. I això exigeix només una cosa, orientar la política d'una manera constructiva i positiva i sapiguent que hi ha diferències en aquest moment irreconciliables, però que hi ha espais que podem col·laborar junts. Es tracta de trobar aquesta escletxa. Ens queden 3 minuts d'entrevista, molt poquet, però jo no vull deixar de preguntar-li a qui va ser president del Parlament de Catalunya què li sembla que Carme Forcadell estigui un any a presó preventivament per permetre un debat al Parlament de Catalunya. És un dolor extraordinari, perquè jo l'he visitada amb ella i els presos en les diverses presons, i tenir gent així, per un cantó, és un esforç enorme que ells han de fer d'aguantar, i l'aguanten, perquè saben que és la dignitat moral del país i que, per tant, davant d'una injustícia responen no d'una manera, diguem-ne, subreptícia, sinó responen amb una actitud de fons,
I després veure la Carme Forcadell, que ha estat presidenta del Parlament, i que la seva funció és de que el Parlament es pugui discutir i assumir aquesta responsabilitat i portar-la fins que la porten a la presó, és d'una injustícia extraordinària. Ara la Carme és una persona ferma, és una persona que sap que està donant testimoni de la dignitat de Catalunya i jo li agraeixo profundament aquesta actitud. Senyor Rigol, va anar a votar l'1 d'octubre? Oh, i tant. I tant. De què va servir? Vaig anar a votar a la mesa on hi havia la meva filla allà doncs, fent servir tot el seu coneixement d'informàtica perquè doncs, pogués anar a votar. Déu-n'hi-do. Per què va servir? Per una cosa important, per sociabilitzar i que tots els catalans ens coneguéssim que hi ha 2.200.000 de catalans disposats a afrontar aquestes situacions amb tota la seva dignitat. I a Europa, que en diuen narinant, que deia la Trinca? A Europa, en aquests moments, a veure, nosaltres tenim un 47% de la població que vota. En necessitem per sobre del 50%. I per superar això necessitem una política d'alta qualitat, perquè ja no n'hi ha prou amb els que tenim aquest sentiment, sinó que s'hi han d'afegir altra gent. I ens l'hem de guanyar a pols nosaltres mateixos. I mentre no tinguem aquest escreix, diguem-ne, de per sobre del 50, Europa, quan veu Espanya que actua d'aquesta manera, doncs ja dona missatges prou clars, però a l'hora de defensar Catalunya xiula una mica. Senyor Joan Rigol, que ha vingut a presentar avui als estudis de Ràdio Estel aquest restaurar la política a propòsit de Jacques Maritain i a més ha tingut a bé parlar amb nosaltres de la situació política catalana actual. Moltíssimes gràcies per visitar-nos. No es perdin de llegir aquest llibre d'Edicions Viena, Restaurar la política a propòsit de Jacques Maritain, un llibre que es va presentar, per cert, el passat 17 d'aquest mes amb el president Mas. Com va anar aquesta presentació? Va ser molt maca, perquè hi havia el pare Manel, que va explicar també la humanitat que hi ha al voltant de la preocupació política, el president Mas, que va explicar com el polític es troba doncs, de vegades confrontat amb valors diferents i ha de tirar endavant, i un servidor que vaig explicar doncs, el d'això. Va ser molt maco, la sala estava plena de gent i va ser un acte diguem-ne, bonic. Segons Joan Rigol, cal restaurar la política. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies a vostès. Fins la propera.